El pavelló de Tagamanent ha acollit aquest cap de setmana el Màster Jove Sub-13 i Sub-17 de Canovelles de bàdminton, una competició que ha plegat a més de 100 jugadors vinguts d'arreu de l'estat espanyol i a la qual hi han participat fins a 21 jugadors de Canovelles i de Granollers. Més d'un centenar de jugadors s'han donat cita aquest cap de setmana al pavelló de Tagamanent en el Màster Sub-13 i Sub-17 de bàdminton organitzat pel Club Bàdminton Canovelles, la Federació Catalana i la Federació Espanyola de Bàdminton. Una competició que ha reunit els millors especialistes d'aquest esport en edats compreses entre els 11 i els 16 anys i en el que hi ha pres part un representant del club anfitrió i fins a 20 de l'Associació Granollers Esportiva. Un màsters que ha tornat a demostrar la bona salut d'aquest esport al Vallès Oriental. Pues ara mateix al Vallès Oriental, principalment els equips o els clubs que són pioners en el bàdminton és el Club Bàdminton Canovelles, Granollers i Lliçà de Vall, amb unes llicències a nivell de Catalunya, un total un millor de 270-300 jugadors que juguen al voltant del Vallès. A la categoria sub-13, quasi ple de victòries granollerines. En individual masculí, victòria per Magno Sales, que ha repetit en dobles masculí fent parella amb Nil Leiva, mentre que Berta Barca s'ha imposat en els dobles femenins fent parella amb la jugadora d'Inef Lleida i Bet Gardenyes. A Barca ha disputat també la final individual femenina, però ha caigut amb Pilar Carmona de l'Arjonilla. Menys sort hi ha hagut en la categoria sub-17, on només la parella Noelia López i Glòria Rodríguez de l'Associació Granollers Esportiva han pogut arribar a la final de dobles femenins, perdent davant Maria i Sofia García, del club Pitius. Més enllà dels resultats, però, aquesta ha estat una oportunitat única pels jugadors vallesans per competir amb els millors d'Espanya. Pues molt bé, està molt bé que aquí a Canovelles es porti el que és el top del bàdminton i emocionalment estic molt bé, m'he vist molt bé jugant en aquest nivell. I, bueno. Doncs és un honor perquè que vingui persones de tota Espanya per jugar aquí un torneig a Canovelles és una cosa molt important per al bàdminton català i m'agrada molt perquè hi ha molt nivell. Un màster jove sub-13 i sub-17 de Canovelles que ha estat tot un èxit de participació i també d'organització. El cap de setmana ha servit també per viure una nova edició, la cinquena ja del torneig de pretemporada 11 de setembre del Club de Rugby Touch de Caldes, organitzat per la secció d'esports del Centre Ateneu Democràtic i Progressista. Una competició amistosa que guanya plegat fins a 6 equips. Aquest passat dissabte va tenir lloc al Municipal de les Cremades de Caldes de Montbui la cinquena edició del torneig de Rugby Touch 11 de setembre del Rugby Touch Caldes, de la secció esportiva del Centre Ateneu Democràtic i Progressista de Caldes de Montbui. Una nova edició que va comptar amb la participació de fins a 6 clubs: el Montseny, el Foxes de Barcelona, el Poblenou, el Salou, el Cervelló i, evidentment, el club anfitrió. És un partit amistós que fem abans de temporada i que tots els altres equips que juguen a Catalunya, que són uns 15 més o menys, ja saben i que esperen amb molta il·lusió perquè, a més, Caldes tenim la primera pista marcada, diguéssim, és camp de futbol, però tenim la pista marcada de rugby touch, així que els va superbé per practicar i és com per agafar forces per la temporada. Un esport que continua creixent a casa nostra i que a Caldes porta ja uns quants anys sumant adeptes. De fet, aquest torneig és un dels referents a Catalunya pel que fa als equips catalans i el tret de sortida de la pretemporada dels calderins. Però com es juga a rugby touch? Ens ho explica la Laia Sampera. No hi ha placatges, sinó tu et toques i deixes la pilota a terra. I bueno, no hi ha melés, no es xuta la pilota, marques tirant-te a la línia. I bueno, en general és un esport, jo sobretot el que posaria en èmfasi és que és com un esport emergent, ve d'Austràlia, però aquí a Catalunya està emergent. I es van formant nous equips, també aprens tot en conjunt. Hi ha aquest punt de competitivitat, però sana. Llavors, és un esport guai, és una bona alternativa a esports federats com el bàsquet, el futbol o el hockey, no?, que tenim aquí a Caldes. És un esport mixt i per totes les edats. Un torneig de pretemporada que serveix com a punt de trobada i germanor entre els clubs catalans, que competiran aquesta temporada a la Lliga Catalana de Rugby Touch.